Tot just fa un momentet, mentre fèiem broma amb el nostre company Toni Mateos, que anàvem al centre d'atenció primària, que anàvem a que ens visités el nostre doctor o doctora de capçalera, i això és el que farem en format radiofònic, eh? Però tal com estem acostumats cada 15 dies de la mà del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. I de fet, avui comparteix una estona amb nosaltres la doctora Mireia García Villarrubia, que és vicepresidenta d'aquest ENS. Doctora, molt bona tarda i benvinguda al carrer major de les emissores de la xarxa al nostre territori. Bona tarda a tots i encantada de traslladar una mica del centre d'atenció primària aquí a la ràdio. De fet, avui parlem de l'atenció primària, aprofitant que ahir, aquest dimecres, dia 12 d'abril, es va commemorar el Dia Mundial de l'Atenció Primària. I si li sembla bé, doctora, per començar li preguntarem per l'estat de salut que travessa a dia d'avui l'atenció primària al nostre territori. Venim d'una temporadeta en què hem escoltat moltes reivindicacions del sector, sobretot després de viure amb la pandèmia, amb la Covid-19, en uns moments molt crítics, en uns moments en què tots hem aplaudit a les 8 del vespre sortint als balcons, hem lluat la seva tasca, però sembla que un cop superada aquesta crisi sanitària o en vies de superar aquesta crisi sanitària, ens haguem oblidat que l'atenció primària necessita de recursos per poder treballar en el seu dia a dia i funcionar tal com toca. Exacte. De fet, l'OMS diu que el pressupost per l'atenció primària hauria de ser un 25%, i amb prou feines arribem al 14%, amb la qual cosa estem una mica lluny de les xifres que ens diu l'Organització Mundial de la Salut, no? I el que preguntaves al principi, no? En quin estat ens trobem els CAPs? Doncs jo crec que estem a la UCI, no? Fent un paral·lelisme amb el nostre sector, no? Estem a la unitat de cures intensives, que estem fent reformes i estem ficant tubos i connexions per tot arreu, però la veritat que ens és difícil, no? I realment no sé si és que ve un canvi molt gran del que és el sistema sanitari i ara estem en aquest moment, llavors els sanitaris, tot el que són canvis ens costa i també se'ns fa difícil, però la veritat és que hi ha una infradotació total de recursos humans, no? I cada vegada els CAPs es fan més coses, no? I falta més personal, perquè realment l'any passat, per exemple, ara que triaran els nostres MIRs, l'any passat ja es van quedar 200 o 300, quasi 300 places de metges de família per cobrir, per gent que volia fer la residència d'atenció primària, no? Això és molt greu, això és gravíssim i, per exemple, ahir el Dia Mundial d'Atenció Primària es va fer molt d'èmfasi en el tema dels pediatres d'atenció primària, no? Que sovint ens oblidem que estan allà i és molt important que els qui cobreixin les places siguin pediatres, no siguin metges de família només, no? I això reivindicaven les societats espanyoles d'atenció primària perquè creuen que els nens es mereixen, no? Que els atengui un pediatre. Doctora, l'atenció primària travessa, escoltant-la, per una situació difícil. No sé si en som conscients com a societat. Quan ens ho mirem des de fora, des de l'altre cantó, ho dic perquè moltes vegades ens queixem en el nostre doctor de capçalera, ens queixem en el taulell, per exemple, del CAP, de si hi ha llistes d'espera, de si hi ha cues, de si no ens atenen, de si anem tard, de si no és l'hora que voldríem. Però tinc la sensació que, com a ciutadania, no som prou conscients de totes aquestes pressions que vostès reben. Exacte. Això és una altra cosa de les que es va reivindicar ahir, no?, amb aquesta commemoració que es va fer dins de l'Organització Mèdica Col·legial, en la qual el Foro de la Professió Mèdica deia això, no?, que també hem de començar a educar una altra vegada la població, perquè potser sí que ha vingut una època que, com us hem cridat quasi, no?, que vingueu a fer aquella analítica anual que tu deies, però ara potser us hem de desacostumar segons quines coses, no?, i empoderar la població i fer que la població sigui responsable de la seva salut, no? Jo crec que una persona que té 30 anys no cal que es faci una analítica anual, no?, sinó, doncs, bueno, cada 5 anys, o si hi ha algun problema o una patologia, evidentment, es faran els controls que convinguin, no? Jo crec que això, la gent, quan té un problema greu de salut, crec que no estan descontents amb nosaltres. Creuen que realment es respon molt fàcilment, molt ràpidament, que l'especialista el veu ràpid, que nosaltres donem hores ràpides. El problema està quan les coses, bueno, pel pacient són molt greus, però per nosaltres no són tan greus d'alguna manera, no? I aquesta problemàtica que tenim dins de la societat jo crec que és un problema més social que no pas només del sistema sanitari, que volem les coses per avui, no, per ahir. Llavors, clar, per ahir no hi ha hores i per avui justetes també, no? I llavors, a vegades són coses també, són pràctiques molt burocràtiques, que és una cosa que nosaltres ens queixem,
Pensa que nosaltres durant el Covid doncs, vam fer moltes baixes i ens dedicàvem moltes hores a fer baixes, quan són coses que a nosaltres no ens agraden, perquè realment el que ens agrada és diagnosticar, tractar i acompanyar la persona en aquell moment de malaltia que porta. No? Però clar, hem de fer les baixes. Ara ens forcen un munt de baixes perquè ara més ha canviat el Real Decret i ha de ser el mateix dia o el dia abans. Com te passis un dia, tindrem problemes. Cada vegada són informes mèdics que ens demanen altres persones que nosaltres no hem de fer, perquè hi ha els centres mèdics de reconeixement, per exemple, no? O altres coses. No? Llavors, ens queixem una mica de que volem fer de metges i no de, doncs, de renovar amb la recepta. Això és una cosa burocràtica que podem fer, però bueno, el temps que toqui. No? La gent se'n recorda avui que se li caduca la recepta i, en canvi, fa un mes que sap que era l'última caixa que li donava a la farmàcia. Doncs no t'esperis a l'últim moment a agafar l'hora perquè et quedaràs sense, no? Llavors, és una mica de traslladar a la població que nosaltres estem i estem treballant i molts treballem 12 hores perquè suplim les vacances, les baixes, no les supleixen, sinó que les fem nosaltres mateixos, no? Llavors, nosaltres hi estem i estem al centre sanitari i hi ha la gent treballant. El problema està en que per tota la gent que hi ha i el volum de demanda que hi ha, nosaltres no donem a l'abast. Després hi ha moltes vies d'arribar a nosaltres, no? Hi ha la consulta, hi ha la telefònica, hi ha la via presencial. Hem de saber utilitzar, ens han donat moltes eines, però no les sabem utilitzar, perquè ara sovint molta gent per la consulta ens comenta, no, ostres, és que tinc tos, tinc febre, i diem, mira, has de venir al CAP, perquè jo encara per la consulta no tenim res jurídic, o sigui, no tenim intel·ligència artificial com per donar-te una resposta, no? Llavors, han ficat moltes eines noves, però les hem de saber utilitzar, perquè això també, si no, ens col·lapsa. Demanen hora, telefònica, consulta, l'agenda està bloquejada. Llavors, hem de començar a informar, o sigui, també és un problema nostre, no? Que hem d'informar la població i educar-la de com s'utilitza cada eina i en quin moment la necessites i de quina manera la podem vehiculitzar nosaltres millor, no? Doctora, està clar que al final, amb un context com el que acaba de retratar, que jo crec que ha sigut molt il·lustrativa amb precisament com és el seu dia a dia, qui acaba perdent és tothom. La ciutadania pel servei que acaba rebent al final per part del Departament de Salut, en aquest cas doncs, per part del seu centre d'atenció primària. Hi ha algú qui guanya? Ho dic perquè ara mateix veiem també un auge de clíniques privades, per exemple, al nostre territori. La gent es pensa que sí, i realment hi ha hagut molta derivació i molta gent que s'ha fet clíniques mútues, no? Per suplir aquesta mancança del sistema públic. Però t'he de dir la veritat, jo tinc pacients que em demanen hora i em diuen no, si ara em dones més hora abans tu que no pas la clínica privada, perquè s'està saturant també aquesta clínica privada, no? I al final no deixem de ser els mateixos que estem en un lloc que estem a l'altre, perquè els metges som els mateixos, no n'hi ha més, no? Llavors, hi ha molta gent que m'ho ha dit, últimament, diu no, si m'ho resol tu abans que no pas la privada. Llavors, sí, hi ha hagut una fase de doncs, que la gent durant l'època Covid s'ha anat cap allà, cap a la privada, que ha de conviure, jo crec que és una cosa que ha de conviure i que si jo tenen mútua, doncs potser sí que tindran millor accés a proves que jo li pugui demanar des de la primària en comptes d'esperar-se a l'hospitalària, no? Però que poden conviure les dues i realment és el que et dic, ara està tot col·lapsat, tant la pública com la privada. Doctora, tenim una visió massa hospitalària dels centres d'atenció primària? Massa hospitalària no, però tenim molta imatge de que l'hospital ens ho arreglaran tot, no? I que jo vull veure el cardiòleg si tinc alguna cosa al cor i realment qui té una visió més holística de la persona i la medicina és una cosa biopsicosocial, no? Que per això els metges de família jo crec que són una de les dels pilars o on has de girar, no? Tot el sistema sanitari. Som els metges de famílies que coneixem a la persona, coneixem els pares, els avis, els fills, no? Coneixem tot una miqueta d'aquella persona i podem fer una imatge molt més holística de lo que li passa a aquella persona, perquè unes palpitacions poden ser des d'una ansietat, a una taquicàrdia, a una cosa que potser el cardiòleg no té res a veure, no? O qualsevol altra cosa, el típic el dermatòleg, no? Però escolta, dins de les consultes d'atenció primària podem fer moltes coses, estem fent dermatoscòpia de veure si una lesió és maligna o benigna. Nosaltres ja tenim accés de si és maligna anar molt més ràpid cap a l'hospitalària, no? O sigui, que a vegades decidir on vols anar a l'especialitzada et pot suposar un problema també, perquè tu no saps ben bé què és una cosa i a vegades triguen més, no?, donar-te hora amb un dermatòleg privat que no pas si vens a la primària, et miro la dermatoscòpia, li envio una foto al dermatòleg en
48 hores o una setmana em dona resposta i ja està, saps? No pateixi, que veig que mira per damunt de la càmera. Entenem que la conciliació familiar... La conciliació no existeix. ...complicada. Sí. Li agraïm que ens hagi atès, de veritat. Que vale. Gràcies per atendre la petició del carrer Major de les Emissores de la Xarxa. Vull poder participar del programa. Des de les institucions, doctora, es diu moltíssim que no hi ha professionals, que manquen professionals. Vostès això ho pateixen realment d'aquesta manera? Manquen metges en el nostre territori? Manquen metges, se'n van metges i és un problema... Bueno, jo crec que no és que faltin, perquè una bona planificació es podria millorar. El problema està en que les condicions que ens donen aquí no són les mateixes que donen als països del costat, no? El més lluny a França, per exemple, no? Que és el més proper que tenim. Jo crec que les situacions econòmiques que tenim aquí i tot el que està passant, doncs el que et dic, no? El tema de conciliació, no? Doncs probablement en altres llocs és molt més fàcil, aquí no és tan fàcil, la població de metges s'està feminitzant amb tot el que suposa tot això, el tema de la conciliació i el tema de que les generacions estan canviant. I ara estem en una generació, no? Som els millennials, no? Que tenim com per davant, que és molt interessant tot això, el tema de les generacions, posem per davant altres coses que la generació prèvia a nosaltres no ho tenia, no? Que ho veiem nosaltres al centre, no? Jo tinc companys més grans que jo que treballen, que volen treballar molt més, no? O que fan totes les guàrdies que poden o que intenten... I la nostra generació potser és més... No, jo prefereixo menjar 2 dies patates si cal, no? Però estar amb els meus fills, no? I intentar fer aquestes coses. Llavors, això és molt important. Jo crec que és un debat molt, molt, molt xulo, el tema de les generacions, de com evoluciona i sociodemogràficament com importa a nivell laboral, perquè no només som els metges, són moltes altres feines també, però clar, la medicina es veu molt perquè la gent vol veure el metge, no? Al final, i és el problema que tenim. I en aquest sentit, doctora, al llarg dels anys, o aquests últims anys, o amb aquest impàs de generacions, el que ara vostè apuntava, ha canviat la relació metge o metgessa, fins i tot infermer i infermera amb el pacient? Perdona, que és que... Torna'm a fer la pregunta. No, li deia si ara que parlàvem de generacions o del pas dels anys, si la relació entre el metge i el pacient, o fins i tot entre l'infermer i el pacient, havia canviat. Sí, bueno, jo crec que sí. És el que he comentat abans, no? La gent gran demanava que sempre fos el seu metge i que sempre fos aquella persona que el coneixia i li molestava tornar a explicar la seva història. Jo crec que les generacions noves el que volen és immediatesa i que li doni solució. Més igual que hi siguis, no? Després, quan s'avança més gran, sí que veus que realment donen una importància amb aquesta prioritat que sigui sempre la mateixa persona, però hi ha gent que no, que és el que et dic, utilitzen molt temes de consultes i que li solucionis el problema ja abans que sigui sempre la mateixa persona, no? Què és el que hauríem de fer com a ciutadania per precisament contribuir a millorar aquesta atenció primària? Quins reptes tenim com a societat? Bueno, jo crec que tots hem de ser més responsables. Bueno, jo personalment, i vinc molt també de la salut pública i la salut comunitària, crec que la salut està fora de les consultes i que la salut la fem a fora, fent esport, tenint uns bons hàbits alimentaris, tenint un bon cercle social i comunitari, no? Més que la consulta del metge. Perquè nosaltres podem fer el que es dic, no? Aquesta analítica anual d'aquesta persona que té sucre, que té tensió, que té alguna patologia, això ho hem de controlar perfecte, o quan es trobi que hi ha alguna cosa que no li funciona, no? Però clar, tenim altres problemes, que és el que dèiem, no? Doncs tinc un refredat i em demanen la baixa. Si no vens, no te la faig. És un problema burocràtic. Probablement aquesta persona ho passaria a casa, però com ha de portar la baixa al metge i ha de venir al metge a visitar-nos, doncs ho hem de fer, no? I això és molta càrrega burocràtica que ens carrega molt. I és una mica
si la gent tingués una responsabilitat, doncs probablement no caldria, no? Als Estats Units, el National Health Service, tenen aquest autoresponsabilitat, no? De 5 dies de no anar a la feina, i això la persona mateixa s'ho firma, s'ho fa i ho entrega a la feina, no? I en canvi nosaltres, per un dia has de venir, aquest dia et visiti i et doni la baixa. Llavors, això és una, i l'altra, doncs, bueno, que... és fer el que fèiem abans, no? Abans l'àvia et deia, doncs, pren-te un ibuprofen, espera't una mica, a veure què passa, o no, o quatre coses i ja està. La dificultat és aquesta, que ara volem que siguis tu, doctora, que em diguis que passa això, que has de fer això i que t'has de tractar així, no? Hem de ser molt més responsables tots. I abans del centre d'atenció primària o abans de seguir el remei de l'àvia que ara dèiem, adreçar-nos en d'altres facultatius, veiem com... No sé si és fruit de la pandèmia, hi ha molta més relació, hi ha molt més contacte entre, per exemple, col·lectiu de farmacèutics i també professionals de l'àmbit sanitari en el centre de primària. Abans d'anar al consultori? Bueno, jo crec que en la comunitat, que dic jo, no? M'és igual si sigui farmacèutic, que sigui el teu amic, que sigui... Coses banals, crec que tots podem esperar uns dies a veure què passa, com evoluciona, i moltes vegades ho diem, no? Un encostipat es cura en 7 dies amb antibiòtic i 7 dies amb el llit, o sigui, triga el mateix quasi a vegades, no? Llavors, jo crec que hem de tenir una mica més de sentit comú tots, no? I el que us dic, el més important són hàbits saludables, sobretot l'exercici físic, uns bons hàbits alimentaris, una bona salut mental, no? Que vol dir tenir xarxa, comunitat, que això és el més important, no? Com se diu aquesta ràdio, no? Utilitzant el seu nom, la xarxa, jo crec que és molt important la feina que feu. Doncs ens quedem amb això, bàsic, al final sentit comú, la base de tot. Doctora Mireia García Villarrubia, vicepresidenta del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona, gràcies per fer-nos confiança, gràcies per atendre el carrer major de les emissores de la xarxa al nostre territori. Un plaer. De res, a vosaltres.